que ens enfrontem a dos grans càncers. Un d'ells és el postureo ecologista que té la Unió Europea i que en l'estratègia de la granja a la mesa vol prohibir el 50% dels fitosanitaris. I fruit d'això tenim la prohibició del metilclorpirifos per principi de precaució. No té ningú rigor científic perquè no s'ha fet la validació per parts. Sabeu que la validació per parts és el que dona caràcter científic a una prova. El segon càncer és tots aquests productes que ens venen des de fora sense tindre ningú control en frontera, gràcies a uns acords internacionals que firma la Unió Europea, en el beneplàcit, per supost, del govern espanyol. El govern espanyol ara mateixa és l'adalid de que se firme Mercosur, que se valide Mercosur. Mercosur supondrà perdre un 20% de tota la fruita que es dedica ara mateixa a indústria. I per tant seria molt dañino per nosaltres conforme ho és ja Marruecos, Egipto i Sud-àfrica. Estos dos càncers se poden curar, però només se poden curar en una pressió brutal dels llauradors. Perquè per canviar les polítiques fa falta que el polític tinga por. Els mateixos polítics que ara mateix manen podrien canviar aquestes polítiques si mos tingueren a nosaltres més por que els ecologistes. Però, desgraciadament, tenen més por dels ecologistes que de nosaltres. Això que veiem, els arbres, renoven tots els dies l'aire que respirem. En la Comunitat Valenciana, els nostres tarongers són capaços de purificar tot l'aire de tots els vehicles que contaminen en la Comunitat Valenciana. En canvi, en este postureo ecologista estan provocant que abandonem. I quan nosaltres abandonem, queden secarrals. Estos ecologistes són autèntics terroristes ecològics. Fan mal al mig ambient i destruïssin la nostra agricultura. Per això és fundamental que pleguem a la Unió. Per això és fundamental que ens organitzem. Nosaltres, l'Associació de Villarreal, vam néixer perquè les organitzacions agràries, els sindicats agraris, la Unió, ABA, COAC, UPA, es manejaren. Quan els preus de la taronja estaven a 5 cèntims, 11 cèntims, fa 3 campanyes, va eixir una cosa que es deia la plataforma de la dignitat del llaurador. Però aquesta plataforma està composta de polítics i d'estos sindicats. I per plegar acords és molt difícil, perquè cada un té la seva ideologia. Jo crec que, efectivament, l'única forma d'avançar és que tots pensem igual, però això és impossible. Entonces, ells, en referent a Sud-àfrica, demanaven simplement la reciprocitat fitosanitària. Suposant que això fora possible, que és impossible, perquè l'Organització Mundial del Comerç no va permetir-ho mai, Europa no pot legislar sobre països tercers, suposant que fora possible, també ens pisarien en preu, perquè el problema no és això. El problema és la diferència de cost de producció, perquè allí hi ha moltes avantatges, avantatges tributàries, avantatges de moneda i avantatges de salaris. Per exemple, Egipto té 84 euros de salari mínim interprofessional. Són capaços de posar la taronja a 50 cèntims en Berlín. No podem competir en ells. L'única forma són defenses comercials. I si les defenses comercials estan emparades... Aquestes defenses comercials estan emparades pel principi de preferència comunitari, que és una de les 3 pates per la qual se va crear la Unió Europea. Unitat de mercat. Ara mateix estem en un mercat globalista, perquè s'han obert totes les fronteres. I, per tant, aquesta pata s'ha perdut.
principi de preferència comunitari, en la qual en el nostre mercat, que és Europa, era primer. I solidaritat financera, que nosaltres participem en quasi 14.000 milions d'euros al manteniment de la Unió Europea. És l'única pata que s'està respectant. El globalisme, el que és el comerç internacional, està violant dos dels principis bàsics de la Unió Europea. Tenim la raó, però per això ens tenim que convertir en els chalecos amarillos de França i en Espanya. I per tant ens tenim que unir els llauradors. Ara mateix hi ha ja moltes associacions, en aquest cas, així ara mateix, està el president d'Ada Ribera, del Gemesí, el president de Nules, de l'associació de Nules, i jo mateix, que sóc el president de Villarreal, i tenim unió en el Valle del Jerte, en Aseprex, en Extremadura, en els llauradors de la costa noroeste de Cádiz, Albacete, Zamora, Almeria, Murcia. Ara mateix a tot el Mediterrani hi ha associacions com la nostra que estan units. I per tant, de vosaltres què demane? Que formeu un altre grup, que formeu una altra associació, que vos uniu a nosaltres en algo que poguera ser una federació nacional, perquè quan hi hagin eleccions agràries puguem anar junts i poder tindre representació. Ara mateix la representació sense eleccions la té ABA, la té la Unió, la té COAG, la té UPA, però no n'hi ha eleccions. Tindrem que formar algo que puguem presentar-nos a aquestes eleccions, tindre representació i defendre el camp com toca. José Vicente Barberá, de Ada Ribera, el seu sueldo de la seva associació és 0 euros. Pepe Montegú de Nules, el seu sueldo és 0 euros. El meu és 0 euros. Anem a Madrid, anem a on siga, en els nostres diners. Això no és el mateix que fan la Unió, ABA i demés. Som llauradors com vosaltres. Defenem l'agricultura i de vosaltres esperem que també vos uniu a nosaltres. Que d'este grup de WhatsApp, per lo menos, isca un grup que quan nosaltres diguem de fer alguna cosa, mos seguisca. Que sigueu valents. L'única forma és la revolució. No n'hi ha altra. Si ne som 4, fem el ridícul. En una revolució se poden aconseguir que les polítiques canvien. I si no canvien les polítiques, se podran canviar els polítics que diguen que porten aquestes polítiques. I per tant, això és el que esperem de vosaltres. Moltes gràcies.